Pinedo. Pinedo és la població més al nord del Parc Natural de l'Albufera i la que es troba més prop de la ciutat de València. Els poc més de 300 habitants registrats al segle XIX van augmentar a vora 3.000 100 anys després. No obstant això, la monumental obra d'enginyeria que transformaria València en els anys 60 també va afectar de manera traumàtica esta pedania. Per evitar inundacions, el riu Túria es va desviar del seu llit original i es va construir un nou curs pel sud de la ciutat, la desembocadura del qual coincidia amb part de Pinedo. Molts veïns van haver de mudar-se a la ciutat i presenciar com l'aigua ocupava els terrenys on abans es trobaven les seues cases, camps o inclús l'església parroquial. A pesar de ser una pedania de València, a Pinedo no es consideren un barri de la ciutat. Els seus habitants mantenen un gran sentit de poble amb els seus costums i festes. La majoria dels seus veïns encara són coneguts pels malnoms: el Tita, el Palmera, el Nano i la Rogeta. Tot i estar rodejada de grans infraestructures com ara el Port de València, l'estació depuradora d'aigües residuals de València o el llit nou del riu Túria i un gran nombre de discoteques o sales de ball, en esta població encara podem contemplar un estil de vida tranquil i acollidor. A Pinedo és fàcil trobar persones que mantenen els xicotets horts per a ús familiar. Horts protegits especialment del vent marí. Barraques i cases de camp. Carros i cavalls com els que s'utilitzen en les corregudes de joies, una carrera de cavalls per la platja i el premi de la qual, la joia, és un mocador de color. També s'utilitzen en les competicions de tir i arrossegament, en les quals els cavalls han d'arrossegar la seva pesada càrrega per l'arena i en un temps màxim de 5 minuts.